La filosofia i la religió són disciplines diferents, però també tenen algunes semblances. Per començar, no hem d'oblidar que la filosofia sorgeix del mite. Com va afirmar Cornforth, les primeres explicacions filosòfiques eren, en realitat, mites racionalitzats. En el seu naixement, la filosofia tenia un sentit clarament mític. Després va anar evolucionant cap a un tipus de pensament més aviat desmarcat de la religió, però és important remarcar-ne l'origen. Per altra banda, també hem de tenir en compte que avui en dia a Occident el sentit més estès de religió és molt diferent del sentit dels mites grecs. De fet, si som estrictes, el concepte de religió és tan ampli que inclou coses tan diverses com els mites, l'animisme, el totemisme, l'hinduisme o les grans religions monoteistes. Això significa que és pràcticament impossible englobar tots els sentits religiosos de la humanitat per fer una comparació amb la filosofia occidental. Per aquesta raó, aquí ens centrarem en el sentit religiós de les grans religions monoteistes, i especialment el cristianisme. Partint d'això, podem dir que la filosofia i la religió tenen algunes semblances. En primer lloc, les dues comparteixen camps d'interès. Busquen la veritat. Intenten respondre preguntes globals sobre l'univers, el món i tot allò que ens rodeja. També les dues centren la seva mirada en la dimensió pràctica i en els temes existencials, com els valors, el sentit, la mort, la llibertat, la justícia, etc. Ara bé, la forma com encaren i responen a aquestes qüestions és molt diferent. Per una banda, la religió accepta la fe com a eina de coneixement i no descarta aspectes com la revelació, la il·luminació, l'autoritat, etc. En canvi, la filosofia en general basa les seves respostes en la racionalitat, el raonament i l'argumentació. Cal dir, però, que alguns filòsofs cristians van incloure la fe com a mode de coneixement. Sant Agustí deia: «Necessito creure per entendre». En general, podem dir que el saber religiós és dogmàtic. Defensa un sistema de creences indemostrables i, tot i que històricament ha acceptat algunes rectificacions, això no forma part de la seva tendència. Per contra, la filosofia és un saber eminentment crític. El qüestionament i el dubte formen part de la seva naturalesa i en el seu fer és essencial sempre intentar adoptar una actitud antidogmàtica. A causa d'això, les explicacions de la religió es representen sovint com a definitives i inqüestionables. En canvi, la filosofia mostra constantment respostes plurals, provisionals i revisables. En la seva dimensió pràctica, la religió ofereix consol, redempció i estableix manaments, obligacions a seguir. La seva oferta es basa a seguir uns certs preceptes morals expressats a mode de doctrina. La filosofia, en la seva dimensió pràctica, és també més diversa. Pot oferir consol, però també desconsol. Hi ha moltes teories i escoles que presenten opcions diferents. Algunes han volgut elaborar teories universals. Tanmateix, des del punt de vista del conjunt disciplinari, l'elecció és flexible. No hi ha obligacions a seguir. La religió s'institucionalitza de forma jeràrquica. Presenta una organització social estructurada i més aviat rígida. Hi ha institucions, estrats, relacions d'influència i de poder. En la filosofia, no hi ha una institucionalització oficial única i, per tant, no existeix cap mena d'estructura comparable ni semblant. El coneixement religiós es practica mitjançant rituals, pregàries i es va forjant a partir dels lligams comunitaris entre els creients. El coneixement filosòfic es pot donar en grups indeterminats, com grups de debat, converses o discussions, però no es posa en pràctica d'acord amb cap tipus d'activitat establerta i sovint es produeix en la individualitat. La religió no reflexiona sobre ella mateixa, en canvi, la filosofia sí que ho fa,
I en el seu interès per tot i totes les matèries, la filosofia s'ha preocupat per la religió com a fenomen global i per temes com Déu, la fe, l'existència d'altres mons, etc. Respecte a aquest aspecte, la filosofia ha produït respostes extremadament diferents i fins i tot oposades. Des de l'acceptació de la religió i la submissió de la filosofia a aquesta, el rebuig més explícit i crític de la religió. I és en aquest punt final que hi trobem una característica en comú. Malgrat totes les diferències, s'ha de dir que la religió ha influït la filosofia i la filosofia ha influït la religió. Gairebé tota la producció filosòfica medieval està clarament marcada per la religió. Sant Agustí, Sant Anselm, Sant Tomàs, etc. Però també, anteriorment, va haver filòsofs i escoles filosòfiques que van deixar la seva petjada en la constitució del cristianisme i en l'islam. Les idees platòniques, neoplatòniques, Aristòtil, etc. I amb això hem acabat l'esquema de les diferències i les semblances entre la religió i la filosofia.